ple extraordinari d'avui 22 de desembre. Fem aquest ple... Ui, se sent bé. Fem aquest ple per poder aprovar les ordenances definitivament, ja que hi ha hagut al·legacions, una per part nostra i l'altra per part del ciutadà. Per tant, comencem, senyora secretària, amb la resolució de les al·legacions i aprovació definitiva d'ordenances fiscals exercici 2017. Es proposa al ple municipal l'adopció dels següents acords. Primer, desestimar íntegrament les al·legacions presentades dins del termini d'exposició al públic dels acords provisionals d'imposició i ordenació de tributs i de modificació d'ordenances fiscals que hauran de regir a partir de l'1 de gener de 2017. Segon, aprovar definitivament per l'exercici 2017 i següents la modificació de les ordenances fiscals que a continuació es relaciona el text de les quals figuren en l'acord d'aprovació provisional. Ordenances fiscals generals de gestió, liquidació, inspecció i recaptació dels ingressos de dret públic municipals. Ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles. Ordenança reguladora de l'impost sobre activitats econòmiques. Ordenança reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica. Ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre l'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana. Ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. Ordenança fiscal reguladora de la taxa de parades, barraques, casetes de venda, espectacles o atraccions situats en terrenys d'ús públic i indústries del carrer i ambulants i rodatge cinematogràfic, utilització de casetes i llocs de venda al mercat municipal i ocupació de terrenys de la platja durant la temporada estival. Ordenança fiscal reguladora de la taxa per llicències o la comprovació d'activitats comunicades en matèria d'urbanisme. Ordenança fiscal reguladora de la taxa pel subministrament d'aigua. Ordenança fiscal reguladora de la taxa del servei de clavegueram. Ordenança fiscal reguladora de la taxa per la recollida, tractament i eliminació de residus. Ordenança fiscal reguladora de la taxa per la prestació de serveis en edificis de propietat municipal. Ordenança fiscal reguladora de la taxa per la prestació de serveis d'ensenyaments especials en establiments municipals. Ordenança fiscal reguladora de la taxa per la concessió de llicències i control de la publicitat dinàmica i ordenança fiscal reguladora de la taxa per la prestació del servei d'escola bressol. Tercer, imposar definitivament amb efectes 1 de gener de 2017 les taxes per prestació de servei públic, realització d'activitats administratives de competència local i taxes per aprofitament especial i utilització privativa del domini públic que a continuació es relacionen i aprovar les ordenances fiscals reguladores de les mateixes. Taxa per la tramitació de la pròrroga de llicències d'obres inserint en l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per llicències o comprovació d'activitats comunicades en matèria d'urbanisme. Quart, derogar definitivament les següents ordenances fiscals amb efectes a partir de l'1 de gener de 2017. L'ordenança fiscal reguladora de la taxa per l'obertura de sondatges o rases en terrenys d'ús públic i qualsevol remoguda de via pública del paviment o de les voreres. Cinquè, els acords definitius en matèria de regulació, aprovació i modificació de les ordenances fiscals per l'exercici 2017, així com el text refós aprovat que s'adjunta com a annex, serà l'objecte de publicació en el butlletí oficial de la província. I sisè, contra l'aprovació de les ordenances fiscals es podrà interposar recurs contenciós administratiu davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en el termini de 2 mesos, comptats des del dia següent al de la publicació d'aquest anunci en el butlletí oficial de la província. Moltes gràcies. Algun portaveu? Diu alguna cosa? Senyor Toni Romero. Sí, gràcies, alcaldessa. Bé, com ja vam comentar en el ple de les al·legacions, del ple de la presentació de les ordenances, el nostre grup municipal va comentar que es podia haver fet un esforç més gran per part del govern municipal que hi havia en aquell moment per tal de rebaixar una mica més el coeficient de l'IBI. Crec que hauria estat una bona imatge també per al govern per intentar disminuir aquest coeficient. Per tant, nosaltres estarem amb la mateixa dinàmica en aquestes al·legacions i per tant votarem a favor que les al·legacions es tinguin ben considerat. El que sí ens agradaria saber és la resta de grups si és que el seu vot és diferent al que van emetre fa 3 setmanes, quina és la raó del per què aquesta votació ha estat diferent. Moltes gràcies. Doncs
dia a tothom. Senyor Romero, jo aquesta ja me l'esperava. En aquest sentit, deixi'm dir-li una cosa. Quant a les al·legacions, el nostre grup votarà en contra, com va votar, igualment com va votar amb vostès al govern, igualment com va votar l'any passat, per estar en l'oposició, i aquest any votarem aquestes al·legacions en contra també. Sí que és veritat que de retruc, votant a favor de desestimar aquestes al·legacions, votem en contra del que vam votar en el seu moment, perquè les circumstàncies són les que són. Jo entenc que vostè ho sabrà entendre. El motiu, no, sí, vostè els fa molta gràcia, però això és així. L'escenari ha canviat, els actors han canviat, per tant, avui això és així, però demà pot ser al revés. Ningú s'assegura que això no pugui ser tot el dia. Insisteixo, nosaltres votarem en contra de les al·legacions, perquè si no haguéssim hagut les al·legacions aquest tema ja hagués estat aprovat i no s'hagués parlat més. S'han tornat a parlar just per les al·legacions que hi ha hagut, i aquesta és la circumstància i aquesta és la situació en la qual ens trobem. Deixi'm dir-li una cosa, aprofitarem, ara que som al govern, perquè en aquest moment que diguéssim votem, i li haig de dir, i ens sembran a contracord, sí que intentarem que estan al govern es tinguin en compte sobretot una cosa en la que vam ser molt incisius, que va ser en el tema de la taxa per la pròrroga de llicències d'obres. Intentarem que això pugui anar endavant i la puguem retirar, perquè és una taxa que entenem que no beneficia tant l'Ajuntament pels ingressos que reporta com pel ciutadà, que com vaig dir en aquell moment, en aquell ple, si fa una pròrroga, normalment és perquè no pot renovar per motius tècnics o per motius econòmics o per tots dos motius. Per tant, amb aquesta confiança espero que quedi. Gràcies. Moltes gràcies. Passem a la votació. Ara què? Endavant. Gràcies. Soc incòmoda, això, Sí. Bé, responent a la pregunta del senyor Romero, nosaltres també entenem que aquesta votació és en el sentit de com es resolen les al·legacions. I en aquest cas sí que votarem en contra del que vam votar quan es van portar a votació les taxes municipals, però amb la mateixa línia que deia el senyor Girau, també intentarem, nosaltres com a govern, intentar que el nostre sentit de vot va ser negatiu aleshores, perquè la taxa de l'aigua, que vostès també la van anomenar, intentar també resoldre-ho. Moltes gràcies. Senyor Jesús Maria. Sí, moltes gràcies, senyora alcaldessa, i bon dia a tots. Bé, nosaltres votarem, malgrat les circumstàncies, com deia el Pere Giró, han canviat, votarem exactament el que haguéssim votat des del govern, que és desestimar aquestes al·legacions, més que per coherència d'una cosa que ja hem fet en alguna altra ocasió. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, senyora Sílvia Tamayo, el PSC. Gràcies, alcaldessa, bon dia a tothom. També responent al que deia el senyor Romero, i amb la mateixa línia que deia tant la Raquel com el Pere Girau, des del PSC el que entenem, el que fem és ara desestimar aquestes al·legacions per tal que siguin vigents i puguin ser vigents a partir de l'1 de gener, que és el que ens interessa a tots. I a més, quan és important per als pressupostos, és important per a la ciutadania, que entrin en vigor a partir del dia 1 de gener. I sí que és veritat que a vegades s'han de prendre decisions, s'han de fer canvis en funció de la situació i en funció dels moments. I també és veritat que estant al govern el que intentarem és durant l'any anar rectificant i anar treballant de cara a l'any que ve poder tenir unes altres ordenances si és que tots considerem necessari. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs ara sí, passem ja a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Doncs queda aprovat per 14 vots a favor i 3 en contra. Passem al punt número 2, nova periodificació del règim de sessions de la Junta de Govern Local. Senyora secretària, sisplau.
proposa al ple que prengui els acords següents. Primer, establir que les sessions ordinàries de la Junta de Govern local es convocaran amb caràcter setmanal i tindran lloc els dimecres no festius a les 9 a la sala de juntes de l'Ajuntament. Segon, facultar la senyora alcaldessa per posposar o avançar la celebració de les sessions ordinàries setmanals de la Junta de Govern dins la mateixa setmana de la seva celebració o quan el dia fixat sigui festiu o es trobi inclòs en un període vacacional, sempre i quan això no menyscabi la gestió dels assumptes municipals. Tercer, comunicar aquest acord a tots els regidors i regidores afectats que no estiguin presents a la sala de sessions en l'aprovació d'aquest acord i els caps dels diferents serveis municipals pel seu coneixement i efectes. Quart, publicar l'acord en el butlletí oficial de la província. Moltes gràcies. Senzillament el canvi d'horari de les juntes de govern. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Ens queda aprovat per 10 vots a favor. I no havent-hi més punts, donem per tancat aquest ple extraordinari. Moltes gràcies.